Hola, bona vesprada. Aquí estem en directe en la inauguració de l'Art al carrer. Aquí a la Corporación tenim així un grup. Així que comença ara mateix Art al carrer. Un festival que agrupa mogolló de coses artístiques per tota la ciutat. L'Art al carrer. O al interior. Al carrer. L'art al carrer o al interior de esta edificio. ¡Art, art, hurra! ¡Art, art, hurra! A la de una, a la de dos, a la de tres. Aquí un besito aquí. Mireu l'ambient que n'hi ha així a la plaça Major, així és art al carrer. No vos ho podeu perdre. Praga, estem aquí al marco principal, art al carrer d'Alcira. És una passada. I els meus maestros que tan guapes són Lola i Lola i Teresa, que pertanyen al quartet de Gorda Maravilla. I ara Dulce. Bueno, clásica, relaxant, com la que estem escoltant ara, aquí al carrer. Això és una meravella. No? Up, up, hurra! Up, up, hurra! Hola, bon dia! Estem aquí, en Alcira, a la plaça Major, a la segona edició d'Art al carrer. Una edició que està plena de colors, activitats per tot arreu, per a grans, i així tenim una performance. El arte cuadro flamenco. Cuadro flamenco. Arriba, cuadro flamenco. Hola,